Hola, què tal? Doncs aquí estem Manol i jo, que estem decidides a parlar del nostre projecte, que és el col·lectiu Suma. I el nostre objectiu, essencialment, és demanar voluntaris. Volem voluntaris, sisplau, venim al nostre projecte. Vinga, en sèrio, doncs el nostre projecte és molt atractiu. Per què? Per què, Manoli, és atractiu? Doncs és atractiu perquè és un projecte on movem 90 o 100 dones i tota la gent que participa al projecte ho fa de manera voluntària. I això és molt novedós. I també perquè el projecte funciona de manera assembleària, on tothom té paraula a dir i s'ha de fer tot entre tots, no? Això és el més maco, no? Sí, sí, sí. I també és maco en el sentit de que tant els voluntaris que venen a fer, a ensenyar, com les persones que estan aquí d'usuàries, participant, doncs donen i reben. És una cosa recíproca, no? No és allò, dono un rep res. Jo crec que sí que és mutu. Aquí és exactament. I treballaran dones grans que en aquesta situació de la vida ja no tenen moltes activitats a casa i a la feina, i aleshores tenen temps per dedicar a la seva formació. I tenim dos col·lectius, les autòctones, que són dones que ja porten aquí 30 o 40 anys, i les dones nouvingudes del Marroc, que estan recent vingudes o han vingut fa temps però no havien sortit de casa encara. Sí. I fent alfabetització com, diguéssim, pal de paller, però després fent tallers, fent sortides, intercanvi de coneixements. Tenint aquí, no sé si lo pots veure, Carles, el nostre caixer, on cadascú posa el que és capaç d'aportar al col·lectiu. Què més podem explicar? És un projecte... Podem explicar moltes coses, però el que volem és que vingueu. I aquí en persona, nosaltres, si no som nosaltres, la resta de voluntaris i voluntàries que tenim, us explicarem més en profunditat el que és el projecte. I les engrescarem perquè s'apuntin. El que és important és que vingueu. Un cop que estigueu aquí, ja... Està tot fet. Heu fet el primer pas, ja us enganxem i no us deixem. I a més, que és gent, no és per aquí vendre'ns, que ens hem de vendre bé, però vaja, que és gent molt maca, la que treballa aquí de voluntària, i les persones que venen, com que venen motivades i venen engrescades, també... És molt gratificant, tu passes molt bé. Són molt maques i ajuda molt. Vull dir, et sents bé? Que no has dit... Manoli. On han de venir? On han de venir? Ara ho diem. On heu de venir? A la Fundació Marianao, carrer Girona 30. Telèfon 93 630 30 62. Que bé que hem quedat, Sí. Semblen unes hostesses de TV3. Us esperarà a tots i a totes. Vinga, ànims!